Zaneta i el Baida. En el Zaneta i el Baida. En el Palomar i el Quan la guerra va tenir un gran conflicte, perquè tenia 4 fills i en tenia 2 de cada bàndol, 2 republicans i 2 falangistes. I uno ja el vaig matar en la guerra i l'altre el va tindre, va desertar i se va venir, el va amagar en el terrat. I la novia venia i dia: Magdalena, no sabes de Manolo? És que no sé res, què m'ha passat? I ma abuela li deia: no, ¿qué te pasar? No res, pero con tener que enviar las cartas y está bombardejando en todos los puestos. Y él sentint-lo, y él sentint-lo dalt. I a mi, la dona del costat, que mi mare i Pepa sí que ho sabien, que estava mon tio amagat, però com els xiquets tot ho diem, doncs diem: vés a que ti Magdalena, vés a que ti mare i Pepa i dir-li: ma abuela, que em dones el safranillo. I aquella, quan anaven, deia: safranillo? Ah, espera't, t'haurà dit safranillo, no t'haurà dit sal? No, m'ha dit ma abuela safranillo. A veure si em queda de safranillo. I m'entretenia, més o menys, pel temps que mon tio necessitava per aparellar-los l'animal per treure-lo. A les meves germanes i a ma abuela. Tan punt ja calculava, em donava el safranillo i deia: ala, corre més. I així va passar. I van enviar una nota dient-li que un fill l'havien mort en la guerra. I jo ara en l'arxiu, buscant per fer el llibre de la meva família que el vaig fer, vaig trobar el telegrama que enviaven a l'abuela del fill que li s'havia mort en la guerra. I era casat. I la dona cobrava 56 pessetes entonces. I resulta que mon tio ahir per Teruel es va veure perdut i va veure que venia l'altre bando i ell era republicà i diu: així que salvar el pellejo. Què va fer? Arriba a Espanya! Se'n va passar. Se'n va passar i va passar tota la guerra de Cocinero en proper de Madrid. I quan es va acabar la guerra va vindre vivito i coleando, més lluent que un pescater. I sí que li van matar a Batista, a un altre. En casa ma abuela va dir: sí, ni es té que parlar de guerres, ni es té que parlar de res. A cada un que es defenda les seues açò. I això que ella no sabia llegir ni escriure ni sabia res. En el Zaneta i el Baida.